Dia de festa grossa amb tots els sentits a Olot. La plaça Major es va omplir diverses vegades durant la jornada d'aquest divendres i una d'elles va ser per escoltar el concert de festes a càrrec de la Copla Orquestra Els Mongrins. Es tracta de la formació de Gana a Catalunya, amb més de 130 anys a les seves espatlles com a conjunt musical. El seu so va atraure un miler de persones a la plaça, que es va omplir una hora abans del concert i on no es podia trobar una sola cadira buida. No vaig poder venir l'any passat, però m'ha agradat venir aquest any. Abans sempre venia, cada any venia. Però esclar, vaig estar malalta i ara fa dos anys que no havia vingut. Visc aquí al costat a Tordellà i sempre és bo escoltar bona música i una orquestra de les orquestres grans que tenim a Catalunya doncs sempre fa goig poder-la veure a la plaça. Els concerts m'agraden molt a mi, per això vaig allà on hi ha festes majors, els concerts és on vaig, amb el piano. El piano és el que m'agrada més de tot. Nosaltres fa molts anys que venim, que sóc fill d'aquí a Olot i visco a la Vall de Bas d'ara, i sempre hem vingut aquí i és una festa major que la tinc a dintre el cor, de petit, i esclar, no ens ho podem deixar. Els Mongrins van oferir un repertori que va anar de la música pop dels 60 i 80 a la cançó francesa, sense oblidar clàssics de la història musical catalana.